Welcome, bienvenuto, Juan Ying a Barcelona. I'm from Canada. Hong Kong. Milano. Recife, en Brasil. Astúries, de Gijón. I tots venen en creuer. 1, 2, 3, fins a 7 n'hi ha avui a Barcelona. Entre ells aquest, un dels més grans del Mediterrani, amb rocòdrom, parc aquàtic, pista de bàsquet. Dels 7 creuers, 5 tenen el seu port base a Barcelona. Només avui els creueristes deixaran a la ciutat un impacte econòmic de 3,5 milions d'euros. És a dir, uns 100 euros per creuerista, i són 32.000, rècord històric per un dia. Els hotels de la ciutat estan quasi plens. Els més luxosos han penjat el cartell de complet. Spagna mi piace tanto. Barcelona is very beautiful. La Sagrada Familia, the Rambla, it's so nice. Experience for me from the United States is very different. Els autobusos i els taxis no paren d'anar i venir. Els turistes han de fer llargues cues a la terminal. Si vienen 7 cruceros de golpe, pues positivo. De momento hay movimiento, hay bastantes barcos. I els comerços de la ciutat se sumen a la festa. La Cambra de Comerç calcula que si obrissin tots els diumenges, guanyarien almenys uns 260 milions d'euros. Barcelona és la primera ciutat de creuers tant a Europa com al Mediterrani i quart port a nivell mundial, només per darrere dels 3 grans ports de l'estat de Florida, que són els ports base del Carib. El sector dels creuers deixa a Espanya més de 600 milions d'euros l'any.